Els grups parlamentaris esperen tenir el document per valorar-lo. En qualsevol cas, ja han fet una primera valoració a partir de la informació donada pel govern. L'oposició ha criticat els pressupostos perquè asseguren que contemplen retallades i beneficia l'especulació. Vox ha donat a entendre que donarà suport als pressupostos a canvi d'una oficina antiocupació, mentre que des del Partit Popular asseguren que la majoria d'aquests doblers dels pressupostos aniran a despesa social. Socialistes, Més per Mallorca i Unides Podem posen en perons els comptes del govern per a l'any que ve. Els grups d'esquerres afirmen que els pressupostos són irreals, preveuen retallades i en matèria d'habitatge no ajuden els necessitats. Només per posar un exemple, en temes d'habitatge li estem regalant els doblers a llogaters i llogateres que no necessiten ajuda, a APIs, en els qui pagarem els honoraris, quan tots els correles han estat pagant durant molt d'anys els honoraris dels APIs. El trumpisme com vots han aconseguit fer creure a la gent que té problemes que no té. És que a les Illes Balears l'ocupació no és un problema. Eso es como los dibujo en la teoría. ¿Qué sucede en la realidad? Que son los primeros presupuestos donde ya empieza a haber recortes reales. Los primeros recortes del Partido Popular comienzan aquí. Vox reclama una partida de 250.000 euros en els pressupostos per a impulsar una oficina antiocupació. Hemos sustituido la oficina lingüística por algo que nos parece mucho más importante ahora mismo, que es el problema de la vivienda y de la seguridad jurídica de muchos propietarios, y lo hemos sustituido por una oficina antiocupación. El PP defensa que la majoria dels doblers pressupostats són per a despesa social. La presidenta Marga Provenç ha aprovat les comptes amb major despesa social de la història de les Illes Balears i aborden un dels problemes principals que té la ciutadania en el carrer, que és el problema de falta d'habitatge. Els comptes comencen demà la tramitació parlamentària i seran aprovats previsiblement abans de Nadal.